La Universitat Politècnica de València és una universitat líder en recerca orientada a la innovació. L'única universitat espanyola de caràcter tecnològic que apareix en els principals rànquings internacionals. Amb un clar compromís amb la societat i una aposta per l'emprenedoria, la internacionalització i la transferència de coneixement. La recerca de la Universitat Politècnica de València es fonamenta en 44 instituts i centres de recerca, alguns dels quals en aliança amb altres organitzacions i en 41 departaments. Aquestes unitats estan distribuïdes als campus de València, Gandia i Alcoi. En total, 140.000 metres quadrats d'infraestructures científiques que acullen més de 4.500 persones en activitats de recerca, desenvolupament i innovació. La nostra recerca es desenvolupa en àrees com ara les tecnologies de la informació i les comunicacions, l'arquitectura i l'enginyeria civil, tecnologies agronòmiques, les tecnologies industrials, l'art i les ciències socials. Apliquem les nostres tecnologies en nombrosos sectors: indústria, salut, agroalimentació, construcció, energia, medi ambient, telecomunicacions, espai, logística, finances, oci i cultura. Col·laborem anualment amb més de 1.000 empreses i institucions en projectes locals, nacionals i internacionals, la qual cosa ens proporciona una xarxa mundial de contactes i relacions en recerca i innovació. La Ciutat Politècnica de la Innovació, Parc Científic de la UPB, constitueix un ecosistema d'infraestructures i serveis per a la recerca, la transferència de coneixement i la innovació. Des de la Universitat Politècnica de València col·laborem amb empreses a través de projectes de recerca, consultoria, serveis especialitzats de laboratori i formació. Aportem solucions innovadores a les empreses mitjançant la transferència dels nostres resultats de recerca i oferim oportunitats d'inversió en empreses derivades que han sorgit del talent investigador de la UPB. Aprofita la força d'una universitat líder. Aprofita la tecnologia i el coneixement de la Universitat Politècnica de València.